van bé, Iraimo? Sí. Es van petites. No. Molt bé, doncs ara nosaltres hem vist aquest riu i estem una mica preocupats perquè el veiem que està en un estat una mica... Bueno, el veiem bastant brut, l'aigua es veu transparent, però el que voldríem saber és exactament en quin estat ecològic es troba. Per saber exactament com està el riu, podríem vindre uns tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua o podem fer servir una aplicació que es diu riu.net que hem desenvolupat com a un projecte de ciència ciutadana. Les preguntes són molt senzilles, sempre comparant amb fotos que te proporciona l'aplicació, i tu elegeixes una de les opcions i al final et donarà un estat ecològic que és la informació que podria tindre un expert, però nosaltres ho farem sent ciutadans. Bueno, anem cap al riu. Ara el que hem de fer és saber quin tipus de riu és. Tenim 8 tipus de riu, l'aplicació té 8 tipus de riu diferents. L'aplicació tota l'estona et va dient el que has de fer. Et fa preguntes i tu les respondràs seguint unes opcions ja prefixades. Llavors de Ribera en el tram estudiat. El bosc de Ribera forma una franja contínua del tram estudiat. Tercera pregunta. Quin tipus de paisatge hi ha adjacent a la zona de Ribera? Mira, la zona de Ribera està plena de brots i llavors després el canal fluvial ha estat modificat per l'acció humana. El canal fluvial ha estat modificat per l'acció humana. Els organismes que estan vivint aquí són realment els que ens poden indicar, i per això són bioindicadors, de quina qualitat tenim en aquest punt del riu. Bàsicament es tracta d'agafar... Vaig a fer-ho ja. Es tracta d'agafar la xarxa i... No, vas a fer-ho tu. Es tracta d'agafar la xarxa i una safata al costat i aixecar algunes de les pedres. Pedres. I mirar quins animals hi viuen. Està superenganxat. Mira, un munt de cargols. Ara analitzarem, identificarem tots els animals que trobem aquí. De moment hem trobat animals que són molt tolerants a la contaminació, és a dir, no hem trobat cap animal que sigui molt sensible. És a dir, aquesta aigua sembla que no està molt i molt neta. I aquí ens pregunta, és una sangonera? El cos amb una ventosa a la part final. Sí! Molt bé, doncs ja tenim identificat i a més el dibuix que hi ha a l'aplicació s'assembla molt al que aquest animal. Vinga, anem! Els científics rebem les dades d'aquests ciutadans. El ciutadà no només ha tingut la satisfacció d'haver conegut un riu, de saber com es troba i haver conegut tots els seus aspectes i la seva fauna, sinó que a més, si ens envies les dades que has recollit amb aquesta aplicació, nosaltres les recollim, les ajuntem totes i la base de dades de ciència ciutadana del riu.net està creixent.